una jornada xula perquè uneix a tothom i ens tornem a veure tots els companys que ens veiem d'any en any, quasi bé. I un espai per socialitzar, per conèixer nous projectes i fer fort el sector. Avui ha estat molt bé, la veritat, Jo és una família, està superben organitzat. Nos permite hacer networking a los socios, ponernos cara, conocer un poquito más de este sector tan interesante. És un entorn diferent, amable, agradable, en el qual pots parlar amb gent de la competència, pots parlar amb gent del mateix sector. Ens obre moltes portes, és a dir, a nosaltres personalment ens permet conèixer molt tot el que s'està fent al territori, que altrament tindríem dificultats per arribar-hi. I ha sigut molt interessants els premis, les empreses que ens han guanyat, molt bé. I el Jordi Lipe, super simpàtic, sí, ens ha fet riure molt. Y sobre todo celebrar un año más de este clúster tan activo y con tan buena salud.